Ara aquest any estem a 18 ciutats del Baix Llobregat, escollim els restauradors, però sobretot que siguin restauradors que creguin en el producte local. Des de l'Ajuntament podem fer tota la promoció que ens doni la gana, però al final del que es tracta és de que el consumidor, i entenent com a consumidor també els restauradors, li donin aquest valor al producte. Un producte que es digui, com hem dit abans, que es digui Carxofa Prat no té per què ser representatiu únicament de la ciutat, sinó que el que representa realment és aquesta agricultura periurbana que s'emmarca dintre del que és el parc agrari. Però la carxofa és màgica perquè dura molt poquet. En canvi, el pota blava el podem allargar una mica més. I com que dura tan poc, doncs s'ha d'aprofitar.